Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i disfruteu, s'acosta l'Eurocopa, queda menys d'una setmana perquè comenci el gran torneig de seleccions europees que es celebra cada 4 anys i aquí a Sortiu i disfruteu ja comencem a calentar, a fer-ne la prèvia. Quines són les seleccions més ben preparades, quines són les candidates a l'Eurocopa, les anirem analitzant una per una en diferents vídeos que anirem penjant aquesta setmana prèvia a l'inici d'una Eurocopa que comença res d'aquí a 5 dies amb el partit entre Alemanya i Escòcia com a partit inaugural. La selecció espanyola debuta un dia després, el dissabte a les 6 de la tarda. No ens el perdrem aquí a Sortiu i disfruteu. Com ja sabeu, com ja vam informar fa unes quantes setmanes, farem el seguiment íntegre de la competició amb els partits més destacats i sobretot els de la selecció espanyola amb un seguiment més acurat, un seguiment més extens amb vídeos d'anàlisis del partit. Els partits menys destacats, per dir-ho així, doncs els anirem seguint també amb petits shorts, al igual que vam fer durant el Mundial ara fa un any i mig. Justament parlant d'aquest Mundial, avui toca analitzar la subcampiona del món l'any 2022 a Qatar, la campiona a Rússia 2018 i la finalista a l'Eurocopa justament de França l'any 2016, és que estem parlant de la selecció francesa. Sens dubte una de les grans favorites per guanyar el títol, la Eurocopa. Poder juntament amb Anglaterra i Alemanya són les tres seleccions que més estan sonant en les quinieles dels aficionats d'aquestes seleccions, els aficionats en general, de fet. I avui toca analitzar, com dèiem, la convocatòria, l'equip de Deschamps. Com dèiem, subcampiona del món a Qatar, campiona a Rússia. És una obvietat que la selecció francesa és una de les millors ara mateix del panorama mundial. Repassarem la convocatòria, repassarem el grup, els partits que té i el possible 11 titular. Òbviament ens haurem d'esperar a que Deschamps faci la seva primera publiqui el seu primer 11 abans del primer partit per veure una mica quin serà el pla de l'entrenador, però sí que ens podem arriscar a dir què pensem que pot fer l'entrenador francès d'aquesta selecció. Una selecció amb 24 jugadors, 3 porters, com són Areola del West Ham, Maignan del Milan i Samba del Lens. A priori Maignan ha de ser el titular. Recordem que Hugo Lloris va deixar la selecció després del Mundial. En defensa trobem un futbolista del Barça com és Koundé, juntament amb ell hi trobem Klaus, Pavard, Konaté, Saliba, Upamecano, Theo Hernández i Mendy. No hi és Lucas Hernández, potser és la baixa més sonada, no hi és per lesió, ja sabem que es va lesionar a la Champions League. Aquests són els defenses de la convocatòria de França. Al mig del camp hi trobem a Camavinga, Fofana, Rabiot, Zaïre Emery, Tchouaméni, Antoine Griezmann i N'Golo Kanté, un Kanté que arriben ja en aquesta Eurocopa en un paper força més secundari després d'haver jugat aquesta temporada ja al futbol d'Aràbia, d'haver estat jugant a l'Al-Ittihad juntament amb Karim Benzema, un Benzema que no entra a la convocatòria de França. Veurem, a priori, els dos migcampistes titulars han de ser Camavinga i Tchouaméni, i ja heu vist que hem ficat aquest Griezmann aquí al mig del camp perquè el més probable és que jugui a la mitja punta d'enganxe, com diríem, sempre per ser aquest jugador que connecti mig del camp i delantera, un jugador molt de talent per generar pels futbolistes de dalt, que la veritat, la pólvora que té la selecció francesa la tenen poques seleccions al món, amb Barcola, Dembélé, Coman, Giroud, Kolo Muani, Mbappé i Marcus Thuram. Espectacular. La veritat és que la convocatòria de França és espectacular. De fet, si mirem els equips dels jugadors, excepte poder la porteria, on, tot i tenia Maignan del Milan, sí és veritat que West Ham i Lens, doncs poder no són aquests equips tan destacats dins del panorama mundial, o sigui, més no de futbol europeu, però sí que ja si comencem a arribar a defensa mig del camp, doncs ja ens trobem Barça, Marsella, Inter, Liverpool, Arsenal, Bayern, Milan, Real Madrid, més del Madrid, Mónaco, Juventus, Paris Saint-Germain, Real Madrid, també Tchouaméni, Atlètic de Madrid, Al-Ittihad, com comentàvem, amb Kanté, PSG, per partida doble amb Kolo Muani, amb partida triple, perdó, Kolo Muani, Barcola, Dembélé, Coman del Bayern, Giroud, Thuram de l'Inter o Kylian Mbappé, el flamant fitxatge del Real Madrid fa pocs dies. Una França que es troba en un grup
obert, si més no és un grup obert. Òbviament França és la principal candidata. Recordem que a l'Eurocopa no hi ha 8 grups, només n'hi ha 6, per tant, dels 6 grups, en 4 passen els millors tercers, és a dir, és molt complicat quedar eliminat a la fase de grup, a no ser que siguis, enteneu-me, una selecció doncs, no tan sonada o que no tingui doncs, tant renom o tants jugadors com els que hem escoltat, que és espectacular la convocatòria de França. França, que es troba al grup D amb la Polònia de Lewandowski, Àustria i amb el que ha de ser el competidor per la primera plaça a priori, repetim, a priori, Països Baixos. La selecció entrenada per Ronald Koeman i de futbolistes com Malen, com Frenkie de Jong, com Virgil van Dijk o com Cody Gakpo, entre d'altres. A priori França és la gran candidata per passar com a líder de grup. De fet, no hauria de patir per ser líder de grup. Ara repassarem els partits de la selecció de Champs, però com dèiem, a priori veurem què passa davant de Països Baixos, però França no hauria de tenir problemes per accedir als vuitens de final com a primera de grup, com a cap de sèrie. Una França que debuta el dilluns 17 de juny a les 9 de la nit davant d'Àustria. Un primer partit, jo crec que contra un rival que no és com Polònia, és a dir, jo Polònia, tot i tenir futbolistes com Robert Lewandowski, doncs la fico en l'últim esgrau d'aquest grup, i Àustria la fico entre mig camí entre Polònia i Països Baixos. Una Àustria sí que és veritat que té la baixa sonada d'un dels seus futbolistes doncs més emblemes, com és David Alaba, el central del Real Madrid. Debut contra Àustria el 17 de juny, dilluns. Segon partit el divendres 21 a les 9 de la nit davant de Països Baixos, claríssimament un partit, doncs Països Baixos vindrà de jugar davant de Polònia, veurem si de guanyar o no, al igual França. Serà un partit en el que de guanyar-lo pot segellar ja la seva classificació i fins i tot com a primera de grup, i l'últim partit és davant de Polònia el dimarts dia 25, si hi hagués alguna relliscada, doncs poder acabar d'afiançar, no, aquesta primera plaça, si més no aquesta classificació per als vuitens de final. Anem a col·locar ara el que vindria a ser el que podria arribar a ser, basant-nos en les últimes alineacions. Sí que és veritat que fa bastant que França no juga un partit oficial, ha tingut algunes lesions, algunes modificacions en la convocatòria, però basant-nos en les últimes alineacions de Deschamps i basant-nos en el nostre criteri, quina podria ser l'alineació titular de França? Tenim dues opcions, només en ficarem una. L'opció que col·loquem és la del 4-2-3-1. Sí que és veritat que també podria jugar amb una 3-5-2, amb un mitja punta, fent d'enganxe, no? Doncs amb els dos davanters podria ficar Mbappé Barcola, Mbappé Dembélé, Mbappé Giroud, ho veurem, ara ho comentem, però la que situem ara mateix és la que esteu veient en pantalla. Mañana a la porteria, Koundé, Saliba, Konaté, Theo Hernández a la defensa, Camavinga, Tchouaméni al pivot, Griezmann com a mitja punta, per les bandes Mbappé i Dembélé, sobretot, però Kylian Mbappé en aquesta banda esquerra totalment lliure, llibertat de moviments. A dalt, Olivier Giroud, el davanter ja de l'equip de Los Angeles. Veurem. Poden haver moltes variacions. Jo crec que Olivier Giroud pot no ser titular, hi ha futbolistes que poden actuar com a davanter centre, com el mateix Kylian Mbappé, i desplaçar la banda Colomwani, Thuram, Barcola. Poden passar moltes coses, però aquest és l'11 tipus que dibuixem. Si us hi fixeu, a sota també hem ficat, no, doncs, els jugadors que podrien ser no tan importants, però sí doncs l'ordre en el que podria aparèixer en una alineació tipus no suplent. Veiem Areola, Samba, Klaus, Upamecano, Pavard, Mendy a la defensa. A mig del camp tenim Fofana, Zaïre Emery, Rabiot, Kanté. Griezmann sí que seria el jugador intocable juntament amb Kylian Mbappé, tot i que veiem a baix del futbolista del Real Madrid a Colomwani, a dalt també Thuram i Barcola, fent-li la competència a Ousmane Dembélé. Les bandes poden variar, Colomwani, Barcola, Thuram, són jugadors molt flexibles al final, i jo crec que aquest és el gran perill d'aquesta selecció francesa. Té moltes variants, pot jugar moltes coses diferents. Podem menjar el mig del camp, tot i que clar, estem parlant de que el mig del camp és Tchouaméni i Camavinga, que són dos campions no només de la Lliga, sinó també campions d'Europa, de la Champions amb el Real Madrid. És un autèntic equipàs el que té França. Jo crec que en diferència és la selecció a batre.
es pot parlar molt d'Anglaterra, però al final, a l'hora de la veritat, qui té el futbolista determinant, desequilibrant, és la selecció francesa amb Kylian Mbappé, i per mi és la principal candidata a fer-se amb aquesta Eurocopa. Pot ser que al final no acabi guanyant-la? Sí, pot ser, com va passar fa 3 anys, recordem que no en fa 4 de l'última Eurocopa degut al Covid, amb aquella sonada eliminació 8 davant de Suïssa, ningú s'ho esperava, i menys amb el 3-1 a falta de 10 minuts, però al final són coses que poden acabar passant, però jo crec que si parlem d'un equip com a principal candidat per l'Eurocopa, hem de parlar de França. Si creieu el mateix, si creieu que França és la principal favorita a emportar-se aquesta Eurocopa d'Alemanya 2024, deixeu-ho a comentaris. Durant aquesta setmana seguirem penjant aquests vídeos analitzant les principals candidates, les que poden perfilar-se com a possibles guanyadores d'aquesta Eurocopa que comença i viurem íntegrament aquí a Sortiu i Disfruteu d'aquí a 5 dies. Moltes gràcies.